Hola a tothom. Benvingudes i benvinguts al nostre podcast Entre xufes i taronges. Acabem de participar en l'estada lingüística d'estiu a València i en aquest episodi us parlarem sobre com ho hem passat durant aquestes dues setmanes intensives. Però abans de començar, m'agradaria presentar-me. Jo sóc la Diana, sóc d'Hongria i avui parlaré amb els meus companys. L'Uriel de Mèxic. Hola, què tal? El Pascal de França. Hola. I la Sabina d'Alemanya. Hola, bon dia. Bé, hem viscut unes setmanes molt interessants junts i m'alegro molt que ara tenim l'oportunitat de parlar-ne una mica abans de tornar als nostres països. Què tal? Com anem? Com ho heu passat? Uriel, quina és la teva millor experiència? Bé, pel que fa a la llengua, a mi m'ha agradat molt poder practicar el valencià amb gent d'arreu del món. Penso que ha sigut molt enriquidor viure aquesta llengua tan maca a persones que no la tenen com a llengua materna. És molt emocionant. Això mostra l'interès que el català pot fer sorgir dins la gent, mostra la seva força. També me recordo de la visita que vam fer al Mercat Central i l'entrevista que amb tu, Diana, li van fer a un home en la seva parada de verdures. Encara que no era valenciano parlant d'origen, mai ens va parlar en castellà, sinó que se'ns va dirigir tota l'estona en valencià i això és d'agrair. Per terminar, m'agradaria dir que la visita a l'Horta ha sigut de les meves activitats favorites. A mi m'agrada el camp i estar molt a prop de la terra i dels cultius de xufa amb la que es fa l'orxeta valenciana m'ha fet gaudir molt. Sí, això és un bon resum, crec. Gràcies per compartir-ho. I tu, Pascal, tenies la mateixa experiència, més o menys? Sí, vaig tenir la mateixa experiència de la llengua. Quan vam visitar el Centre Octubre de Cultura Contemporània, em va emocionar molt el regal que ens va fer, una rosa de paper. Aquesta rosa, la llibreria l'oferia per la Sant Jordi, però més enllà de la festa del llibre i dels enamorats, este petit regal feia referència a una poesia del poeta valencià Vicenç Andrés Estelles, una poesia molt coneguda aquí, que tots els nens aprenen a l'escola. I el text té l'estructura d'una cançó amb estrofes de quatre versos, per tant, molt cantants l'han adaptada. Potser podríem escoltar un fragment de l'adaptació de Jonathan Peralba. Ella tenia una rosa, ai, de paper, un paper vell de diari, d'un diari groc del temps. És un text molt obert i cadascú pot ser inspirat i emocionat per la lletra i la musicalitat de les paraules i trobar un sens que té ressò amb la seva vida. Tanmateix, després de tantes trobades i discussions a propòsit del valencià, hi veig una metàfora de la repressió lingüística, però també de la lluita dels pobles catalanoparlants per preservar la seva llengua. Dimecres, un nom prou gem ens va contar que la seva mare estava castigada quan parlava valencià a l'escola. I això ocorria als finals dels anys 60 i al principi dels 70. Si el permeteu, voldria llegir l'última estrofa, perquè està plena d'esperança, però, com una consigna, circula secretament, de mà en mà, per tot el poble, una rosa de paper. Ah, quines emocions! A mi també m'agrada molt aquesta cançó. I tu, Sabine, com descriuries la teva experiència de l'estada? Donc, vaig aprendre moltíssim. Recordo que durant la primera classe de l'estada vaig conèixer la paraula xauxa. Em va agradar molt, primer pel so, però també pel seu significat. Em va semblar molt emblemàtic per l'estada, que en realitat és una xauxa, un país de xauxa, un paradís, per nosaltres que som amants de les llengües en general i del català en especial. Cada dia vam aprendre coses noves sobre la realitat social valenciana, tant de la sociopolítica com de la sociolingüística, no? Aquestes experiències m'han obert els ulls sobre moltes coses. És veritat, hem tingut un ventall molt ampli d'activitats. I sempre és una experiència màgica que tenim el català com a llengua franca entre tot aquesta gent de tot arreu del món. I agraïm molt a l'Institut Ramon Llull i a l'Acadèmia Valenciana de Llengua aquesta oportunitat.
i, per cert, als nostres professors. Moltes gràcies i no dubteu en venir aquí si voleu. Au! Au! Au.